nens i nenes que correran i participaran. Ahir dimecres a la tarda es va presentar el circuit hípic de Cal Prat a Porreig, les finals de cross dels Jocs Esportius Escolars de Catalunya. El circuit acollirà diumenge aquesta competició. És la primera vegada que Porreig és seu de les finals escolars. S'hi espera la presència de 800 infants de les categories prebenjamí, benjamí, aleví, primària, infantil, cadet i juvenil. La Covid ha fet ajornar les finals dos anys i fins a última hora no s'ha triat el municipi per acollir-les. Abel García és president del Consell Esportiu del Berguedà i conseller comarcal d'Esports, institucions que han fet l'esforç de presentar la candidatura al Berguedà. A nivell d'esport escolar és la gran festa de l'atletisme en edat escolar a Catalunya. O sigui, és el dia on es concentraran tots els nens i nenes que han anat competint en els seus consells esportius, en total 43, i que doncs, aquest cap de setmana tenen l'oportunitat de competir entre ells a partir dels que han anat guanyant i han anat passant les fases comarcals. Jo, més que una competició esportiva, que ho és, jo crec que és una fita que molts nens i nenes guardaran el seu record durant molts anys, perquè participar en una final nacional i en un indret com és el que ens rodeja, amb un municipi doncs, com Porreig i una comarca com el Berguedà, una comarca que respira el córrer, doncs, serà una fita històrica pels que vinguin. Després d'organitzar la primera cursa de trail de la temporada diumenge passat, la Pugo Reguis Trail, Porreig torna a acollir un cap de setmana d'atletisme. Les finals de cross són una bona oportunitat per donar a conèixer el municipi a famílies senceres que visitaran per primer cop el poble. Josep Maria Altarriba és l'alcalde de Porreig. Estem molt contents de que es faci i que es faci aquí a Porreig. Bé, el Campionat de Catalunya de cross escolar és un esdeveniment que, a part de que porta molta gent, molts nens, rondant els 800 i amb les seves famílies, és un esdeveniment que a part dels vols esportius, de la competitivitat, de tot el que suposa això, també comporta doncs, un nivell de responsabilitat, un nivell de convivència. Els valors de l'esport es veuen potenciats en esdeveniments d'aquestes característiques. Per tant, no podem estar més que contents de que s'hagi decidit al final que vingui. Per Josep Lara, president del Consell Comarcal del Berguedà, l'elecció de Porreig per acollir la final del cross escolar de Catalunya és un retorn de la feina feta els darrers anys en promoció de l'esport a la comarca. Realment les dades que ens donen a nivell turístic, i nosaltres que les valorem molt a fons, ens donen unes dades de visites molt importants. Realment al Berguedà estem a una hora de Barcelona, estem pràcticament a tocar de l'àrea metropolitana, amb un mercat molt important turístic, i si analitza una miqueta i parla amb la restauració local o de la comarca, li diran que la major part dels seus clients dels caps de setmana és gent de fora. Per tant, sí que som coneguts, i permeti'm també un altre cop l'immodesti, la feina que estem fent des de les administracions, jo crec que està començant a donar resultats a les feines de turisme, a les feines de campanyes publicitàries, tot el tema de l'Ultra Pirineu. Hi ha curses molt importants a nivell de territori espanyol, ja m'atreveixo, de l'estat veí i de la mateixa Catalunya, doncs, que ens donen una posició al mapa molt privilegiada i jo crec que la gent ja sona. El Berguedà és una de les comarques que sona a nivell de Catalunya. El circuit de la corrida ha hagut de redissenyar per adaptar-lo a les necessitats de la competició i al nivell escolar. L'espai s'ha escollit perquè molts atletes hi entrenen per les seves característiques habitualment. Cristian Pérez és regidor d'Esports de Porreig. És un espai que és idoni per aquest tipus d'esports, no? De cross, perquè és un espai ampli, és un espai que dona per fer circuits, és un espai on es pot córrer amb el calçat adequat, que és molt important, i en diferents tipus de terrenys. Evidentment que nosaltres com a ajuntament, ja amb l'últim manteniment que es va fer enfocat a la corrida, doncs ja vam dir que volíem seguir amb aquest manteniment perquè hi havia doncs, la necessitat, no a nivell de municipi només, sinó també a nivell de comarca, de poder disposar d'aquest espai perquè pogués venir gent que fa trail, gent que fa atletisme, com gent que ve a caminar, com gent que ve a practicar qualsevol tipus d'esport adequat que no perjudiquin aquest espai. La prova l'organitza el Club Joves Atletes de Berga amb el suport del Consell Esportiu del Berguedà i l'Ajuntament de Porreig. La competició començarà a les 10 del matí d'aquest diumenge i s'espera que acabi els vols de quarts de dues del migdia.